L'Ajuntament de Deltebre ha aprofitat la visita de la delegada del Govern de Catalunya, Teresa Cunillera, per explicar-li les mancances i els problemes del municipi. Cunillera ha visitat les noves passarel·les de fusta de la platja de Riumar, que es van renovar a principis d'any. I que és un punt simbòlic, però també que hem aprofitat per a ficar-li de manifest que ella venia sabedora, en aquest cas com a delegada del Govern de l'Estat, de les diferents mancances i dels diferents punts que històricament han provocat una certa resignació al municipi i als veïns i veïnes de Deltebre. En aquest cas avui, en el subdelegat de l'Estat, també estem contents que sigui una persona del territori per a poder ficar fil a l'agulla en aquestes coses que ens han de fer passar de la resignació històrica a l'acció. Cunillera també ha vist de primera mà la situació de la zona de la platja de la Marquesa i l'accés del Fangar. Durant la seva visita, l'alcalde de Deltebre i la delegada del Govern espanyol a Catalunya han parlat d'actuacions necessàries de curt o a llarg termini. Els problemes només es poden abordar si es parla. I si es parla, el més factible és que se solventin. Si no ho fem, no se solventaran mai. I un problema enquistat només condueix a la melancolia i a enfadar-te més amb l'altre. Jo no em vull enfadar amb l'alcalde, vull que siguem amics. I per tant, parlarem tant com faci falta, a més el subdelegat se n'encarregarà de recordar-me, si se m'oblida, parlarem tant com faci falta i buscarem els mecanismes que facin que allò que acordem tinguin possibilitats de futur. Finalment, Teresa Cunillera ha refermat el seu compromís amb Deltebre i amb els problemes que l'envolten.